Les noves tecnologies aplicades a la mobilitat de les ciutats són un dels grans reptes de futur. La multinacional alemanya Bosch treballa en aquest sentit i ha creat uns sensors que ens avisen de les places d'aparcament lliures. Es tracta d'un dispositiu autònom situat al terra de la plaça d'aparcament que es connecta sense fils a uns servidors per indicar si està ocupada o lliure. Aquesta informació la podem trobar en una aplicació de mòbil que ens informarà, abans d'agafar el cotxe, d'on podem trobar aparcament. A més, si ho volem, ens guia via GPS fins al lloc i ens permet pagar la nostra estada de manera electrònica. Per tal d'assegurar en tot moment la veracitat de les dades, hi ha un doble sistema de confirmació de places lliures per part dels propietaris de l'aparcament, que, a més, reben informacions interessants sobre les hores i dies d'ocupació del seu establiment.